avui fem l'ideator, diferents persones, plurals, amb diferents mirades, treballin col·lectivament i voluntàriament per, aprofitant les dades obertes, millorar la contractació pública. Aquesta jornada vol crear valor, donar valor a les dades obertes de l'administració i fer que aquest valor tingui sentit pel ciutadà. L'administració ha de fer possible, ha de garantir que aquesta informació, que és un bé comú, estigui al servei de la societat. Activitats com aquesta el que permeten és aquesta cogovernança, no? La participació, la col·laboració de la ciutadania, de la societat, per millorar els serveis públics i per millorar el país. La Ideator és una aposta per fer millors coses a les administracions públiques comptant amb els ciutadans. En aquest cas, combinem contractació pública i dades obertes per afrontar determinats reptes. El nostre objectiu són millores bàsicament en quatre eixos. La lluita contra el frau, contra la corrupció, millores amb l'eficiència de la contractació pública, millors presentacions gràfiques aprofitant les dades obertes i facilitar a la ciutadania l'anàlisi de la contractació pública, tot amb la idea de fons de que la contractació pública sigui millor per la ciutadania. Ja sabem que cada vegada més, doncs, tot el que és els sistemes que regeixen els processos de contractació són més transparents, són accessibles, però potser ara ja comença a ser hora de que siguin intel·ligibles pel conjunt de la ciutadania. Espero que surtin idees potents, idees brillants, que puguin realment, doncs, fer passos concrets perquè tinguem una contractació pública que sigui socialment més sostenible, que sigui econòmicament més eficient i que sigui èticament impecable. La jornada, per mi, és innovació, és un salt endavant, és motivar-nos a la gent que treballem a l'administració i sacsejar-nos per obrir-nos cap a la ciutadania. M'ha portat, sobretot, a enfocar un repte i trobar una solució en un temps rècord, i sobretot això, posar-te en situació de tensió, que sembla que no te'n surts, però al final sempre acabes trobant, diguem, la sortida al repte que tens sobre la taula. L'experiència de treballar amb persones tan diferents, jo crec que, si més no, ha portat un altre punt de vista, perquè potser al tenir aquesta edat, doncs, potser, clar, tinc punts de vista diferents, i conèixer-los i, a més, treballar en grup i treballar tots els punts de vista, crec que ha sigut molt interessant. És una experiència molt xula, que pots veure rols de diferents tipus i diferents col·lectius de gent que treballen junts amb diferents punts de vista, i que convido a tothom, doncs, que vulgui participar. Esperem d'aquestes jornades que surtin uns prototips, uns bons prototips, que puguin ser útils per l'administració a fi i efecte de que puguin resultar en algun projecte, en alguna iniciativa o en algun procés de contractació. Si això tot plegat té un sentit, en la mesura en què tot això ha de servir no només per ser més eficients, no només per augmentar la confiança cap a l'administració, sinó fonamentalment per posar en valor aquell bé últim que ha d'ocupar i preocupar a tota administració, que és garantir el benestar de la gent.